molt enfadada. M'han donat 3 exàmens. 10, 10 i 9,9. Us ho podeu creure? Això em farà baixar la mitjana. I a sobre, porto 2 hores intentant trobar la solució d'aquest problema. Va, ho faré sense calculadora. Perquè, clar, si m'emporto 2 i li sumo la força de la gravetat i li multiplico per unitat de sodi per... Soc la Briana. Oli, sabeu què? M'he comprat aquesta crema i no em treu els grans. Nens, estic guapa amb el meu nou bolso? Ja ho sabia. Sabeu què? He quedat amb les divines. Que les heu vist? No? És que és tard. Et enviaré un missatge amb el meu nou iPhone que em vaig comprar l'altre dia, perquè... Soc en Joan i m'heu pillat llegint l'últim còmic que m'he comprat. De veritat, no m'he pogut esperar a comprar-me'l. Ah, i després he quedat amb els meus amics per jugar a la Play. Per cert, sabeu quan surt la Play 6? Jo ho sento, però no puc esperar-me més. Ah, ja heu vist el capítol de l'última sèrie? Sí, aquella dels dracs, els elfs, els llops i... Soc en Juan Carlos, un partidet. Soc bo, Porto tots els partits de la Lliga guanyats. Ah, i he estat qui ha marcat més gols de tota la temporada. M'heu vingut a veure com guanyo, no? Clar, una estrella com jo no el veu tots els dies. És normal que poseu aquestes cares d'admiració, perquè... Ei, què feu aquí a la universitat? No us havia vist encara. Quina il·lusió trobar-vos després de tant de temps. És com si el temps no hagués passat. Realment, no esperava veure's avui. És com si fossin els protes d'una de les nostres històries de ciència-ficció. Ai, nen, tu sempre igual. Veig que tu no has canviat gaire, Tan divina com sempre. T'han dit mai que t'assembles a la Super... No, no m'ho han dit mai. Tot i que és normal que amb aquest estil que tinc em confonguin. Veig que res no ha canviat. I jo que pensava que ens acabaríem veient en una reunió d'antics alumnes... I pensar que estem tots a la mateixa universitat. Si calculéssim la probabilitat de trobar-nos, tenint en compte que som 4 d'universitats arreu del món i hi ha unes desenes de milers, la probabilitat de trobar-nos és de... Ja t'ho dic jo, molt poques. Per cert, us en recordeu quan anàvem junts a l'escola Vallmia i vam fer el berenar de colors? I tant! I les festes de la llum, i les excursions, i les convivències... Sabeu què? A mi el que em va flipar més va ser el pregó. I us en recordeu del viatge a quart d'ESO al País Basc? Oh, i tant! Per cert, si calculéssim els graus del meridià de Greenwich i amb la posició del Sol respecte a la Lluna, ja ho tinc! Acabo de tenir una idea genial. Quina? Presentar-nos al concurs del futbolista més guapo del planeta? Calla, calla! Que jo en tinc una altra!
Quina? Un concurs de moda amb bolsos i briqui-briqui? No. Quina? Anar a una trobada internacional d'experts en multiplicacions i divisions? Joan, no penso anar a una competició de jugadors de Fortnite. No. Què us semblaria si els 4 féssim un Erasmus per tot el món? Jo em demano Grècia, on van néixer les matemàtiques. Doncs jo em demano Brasil, on hi ha jugadors de futbol boníssims, del meu nivell. Doncs jo em demano Estats Units, on hi ha elegància i glamour. Jo em demano Japó, que allà em puc comprar la Play 7. Però, posats a somiar, podríem començar per algun país una mica més a prop, no? Segur que a cada lloc ens trobaríem gent molt interessant que ens ensenyarien moltes coses i ens farien sentir-nos com a casa. Veniu, veniu! Us imagineu que comencéssim el nostre viatge a França? Doncs sembla que som a París, la ciutat de l'amor. Sí, sí, el que tu vulguis, però jo vull provar un cafè olé i un croissant. En aquesta cafeteria podem prendre alguna cosa. Què us passa? Que la meva parella m'havia dit que s'havia anat de viatge de negocis, de veritat s'havia quedat a París. M'ha enganyat. Ostres, però com ha pogut dir-te això? A mi m'és igual. Jo només vull un croissant. Deixa'm que t'expliqui, Dios meu. No hi ha explicació que em valgui. Escolta, explica'ns què ha passat. Doncs que avui tenia pensat donar-li una sorpresa i li he hagut de dir que marxava i he descobert que m'he quedat aquí a París. Tranquil, segur que podem fer alguna cosa per arreglar-ho. Vinga, vaig a buscar-la i la convencem que torni i li dones aquesta sorpresa. De veritat, En sèrio ara hem d'anar a fer tot això? Hola, relaxa't, mira. Li expliques la veritat quan torni i segur que serà capaç de perdonar-te. Per què no anem a donar una volta i visitem el Moulin Rouge o la Torre Eiffel o visitar alguna botiga de Christian Dior? Jo segueixo volent un croissant. No podeu deixar de pensar en botigues i en croissants i pensar en com ajudar-los? Mira, crec que si li confesses que li has dit una petita mentida piadosa per una bona causa, segur que et perdonarà. Ei, deixa'm que t'expliqui. No hi ha res que explicar. A veure, com que crec que aquí a París no esmorzarem pas, serà millor ajudar. Mira, Madame Butterfly, el teu noi crec que et vol dir alguna cosa. T'he dit que feia un viatge de negocis, però realment he anat a comprar una coseta. Vols que t'expliqui? Is it the look in your eyes? Or is it this dancing
em passaria la vida fent problemes i equacions sobre les columnes dels seus temples. Oh, Grècia, el país dels iogurts. Doncs les estàtues gregues no tenen res a envejar a la meva figura perfecta. Si ara hi hagués un artista, segur que jo seria la seva inspiració. Doncs mira, parlant sobre artistes, allà n'hi ha un que crec que deu tenir algun problema, perquè no fa bona cara. Ei, hola, què et passa? Ei, bona, tinc un problema i necessito ajuda, però no sé si em podríeu ajudar. Mira, Cris, a tu que t'agraden tant els problemes, aquí en tenim un altre. Doncs mireu, sóc un pintor de carrer i sempre intento inspirar-me en les columnes gregues, en els temples, en les escultures, però porto tota la tarda intentant dibuixar un quadre que tingui bellesa, però no sé què em passa. Has pensat a dibuixar-me a mi? O a mi, Si llegeixes Bola de Drac, segur que t'inspires. I si Andy Warhol va dibuixar una sopa de tomàquet, tu pots dibuixar un iogurt grec que es digui Joranya Cacanya. Voleu deixar d'Italias? El nostre artista ha perdut l'inspiració. He intentat inspirar-me amb la poesia, amb l'escultura, amb la natura, però no me'n surt. Has provat d'inspirar-te? les joies de Chanel. Amb un hat-trick en camp contrari? A un viatge amb Son Goku? No. Espereu. La inspiració la pot trobar en el lloc que mou el món. Cris, ara bé, quan dius alguna cosa amb sentit. Tu ets la llesta d'algú. Si ens hem de fiar de la Barbie pija aquesta, o el futbolista xulo aquest, o de mi, ho portem ben clar. Ai, Joan, podríem ajudar el nostre artista inspirant-lo en una de les coses que mou el món, la música. Doncs pot ser una bona idea, però com ho podríem fer? Tranquil, noi. En els somnis tot és possible. Fins i tot fer que apareguin unes artistes que t'inspirin amb el seu ball. Doncs que comenci la inspiració.
paracaïd. I futbol, molt de futbol. Mireu, precisament allà hi ha uns jugadors. Jo m'hi apunto. Però és que així m'han portat el meu outfit. Jo, si voleu, em quedo calculant l'òrbita de la pilota mentre entra de porteria amb una força de 10 newtons. Ui, esport, jo només miro el Girona, el sofà i després de jugar. Vinga, va, veniu cap aquí. Nosaltres hem guanyat molts partits aquesta lliga. Sí, però nosaltres tenim més premis. Voleu qualsevol el número de... No! I nosaltres tenim el millor futbolista de tot Brasil. I nosaltres el millor futbolista del món. Dubto molt que amb aquesta equipació tan lletja cap dels dos pugui ser el millor. Home, jo, amb l'FC24, sempre m'agafo Brasil i sempre acabo guanyant. A veure, un moment. Què està passant aquí? Estem intentant demostrar-li a aquesta gent qui són els millors. Perdona, nosaltres som els millors. Hi ha coses molt més importants que el futbol. Per exemple, el càlcul de... O el xurrasco. Una reina del carnaval com jo. Veu que ja teniu un problema. Vosaltres sou 3 i vosaltres sou 4. L'única manera de demostrar que les forces estan igualades és que algú jugui amb vosaltres. Què us sembla si juga amb vosaltres una de les futures promeses del món del futbol? Ja sabrem què fer. L'important és participar, Joan. L'important és passar-s'ho bé. L'important és tenir algú amb qui jugar. És igual que guanyeu vosaltres o vosaltres. Sou el país del millor futbol al món. I si us baralleu, això no ho valorareu mai. Vinga, va, després d'aquest sermó digne del millor entrenador, que comenci el partit. Perdoneu, però aquí les úniques llums que brillen són les del foc que hi ha als edificis. Què deu haver passat? És com si hagués passat un terratrèmol o un tornado per la ciutat de Nova York. Després del que ja hem vist, jo ja m'espero qualsevol cosa. Potser li podem preguntar a aquell senyor d'allà. Escolta, tot bé? Ja hem acabat la nostra feina. Que bé que es queda algú fent el mal.
Com diu? Doncs sí, mireu, jo soc en Jafar i us puc dir que els dolents de Disney ens hem dedicat a destruir la ciutat i hem fet fora totes les festigoles princeses de Disney. M'esteu dient que heu destruït la ciutat de Nova York? Ara ja no podria anar a comprar-me un diamant a Tiffany's. Com? Ah, clar, malvats que destrueixen Nova York. Clar. I què més? Ara queda esperar a que apareguin Malèfica, Hades i vés a saber tu qui més. M'encanten. Ai, Joan, ja t'imagines que apareixessin les princeses? Que sortissin Moana, Blancanieus, Rapunzel, la Bella... Però saps quina m'agradava més? La Let It Go. Qui és la Nelly? Sí, home, la que tira flocs de neu i es passa tota la pel·li congelant coses. Mai vaig saber si era la Elsa o la Anna. Mira-la, allà no tens. Malvats, ens heu fet fora de Disney i ara a sobre heu destruït la ciutat de Nova York. Per què feu aquestes coses? La veritat és que no ho sabem. Ens ve de gust, ho fem i ja està. I us heu plantat algun cop canviar això? Espera, Cris, un moment. Aquesta dona tot el dia igual, És que no pot aguantar-se. Escolti, vol parar un moment? Vingui cap aquí. Ui, vol parar? Escolti. Ai, Déu, que s'ha congelat. Se'ns ha quedat. Quina sort. Així la tindrem calladeta una estona. Jo no ho veig pas malament. No, home, no. Què podríem fer? Aquí només hi ha una alternativa. Vosaltres, malvats, si voleu demostrar que en el fons del vostre cor no tot és maldat, ens haureu d'ajudar. Ui, sí, segur que us ajudaran. Silenci! A veure, tu, Malèfica, ja pots estar desfent l'encanteri aquest de la Let It Go. Vinga, va, rapidito, ritmo. Però si en el fons, els bons i els dolents us necessiteu els uns als altres. Vosaltres, malvats, segur que no sou tan dolents com sembleu. I vosaltres, princeses, heu d'aprendre a conviure amb els dolents. Sense ells, vosaltres no sou ningú. Vinga, va, Malèfica, fes alguna cosa. Aviso que no estic acostumada a fer el bé, però com puc fer per fer-ho? Aquesta no és la tècnica. A veure, xata, mira, estires el braç esquerre cap endavant, estires el braç dret cap endavant. A veure tots. Molt bé. I ara s'ajunten els dos cap a dins. És com una barreja entre una classe de zumba i educació física. Què ha passat? Qui m'ha salvat? Has estat tu? Moltes gràcies. Ho veieu com a Nova York tot és glamour, llums, colors, elegància i música? Y sueñas con ir arriba, gran equivocación. No ves que tu propio mundo no tiene comparación. ¿Qué puede haber allá afuera que cause la emoción? Bajo del mar, vive serena, siendo sirena, eres feliz. Ellos trabajan sin parar y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre estamos bajo del mar.
Dios! Espereu-vos aquí que vaig a comprar un còmic manga, que aquí surten a millor preu. O l'última consola, o els Funko, és que m'ho compraria tot. A tu no et deien el sudoku quan anaves al col·le, Joan? Joan, em sembla estrany que no diguis que vols un plat de sushi o un rollitos de primavera. Què et penses? Que em menjaré mentre estic llegint el còmic i jugant a la consola al mateix temps? Voleu parar? Sabeu què? Hem vist una parella enamorada, un artista que ha perdut la inspiració, un equip de futbol brasiler i uns personatges de Disney. No us sembla que ens podem esperar ja qualsevol cosa? Qui és aquest? Ell sou un mejor atleta brasileño de jiu-jitsu. Ah, no, calla, que aquest s'ha confós de país. Escolta, tu em penso que ets de fa dos somnis, no? Això no és pas Brasil. Vengo a enfrentar al mejor competidor de todo el mundo. Segons el Duolingo de portuguès, diu que ve a enfrontar-se a la millor competidora de judo del món. Ah, que encara falta algú per aparèixer. Perfecte. La que faltaba para el judo. 自分が世界最高の柔道家である後藤白井を証明するために Què? Ha dit que ve a demostrar en una competició que és la millor judoka del món, nivell 0 de japonès al Duolingo. M'encanta! Una competició entre una judoka i una esportista de Fijutsu. Es diu jiu-jitsu, inculta. A mi em sembla que tenen molt d'estil tots dos. Sabeu què penso? Que tenim la sort de viure en un món on cada país té alguna cosa per ensenyar-nos. Guanyi un, guanyi l'altre, segur que podem gaudir de l'espectacle.